mentre guardo el teu visatge, amb delit i un goig immens. Trec del cor tot el coratge per dir-te allò que no entens. Per què t'estimo, em preguntes? És ben fàcil d'esbrinar. Dues vides no estan juntes quan un no pot estimar. L'amor no és pas un captaire que es complagui amb els diners. Estimar no costa gaire quan l'amor neix de no res. Tal com neix, també s'apaga, si no es té cura del foc. Si el fereix alguna daga, es consumeix a poc. Jo estimo per la bellesa que tu guardes dins del pit, per la teva gran tendresa, amorosint el neguit. T'estimo perquè la vida t'ha maltractat sense causa, perquè t'ha obert la ferida en el dolç temps de la infància. T'estimo perquè m'escoltes i t'agrada conversar, però li dones masses voltes a allò que et don malestar. Per què t'estimo, em preguntes? Vols dir que es pot definir? S'estima i no valen dubtes. S'estima, sols és així.